Comencem i us presentem a una dona que té la força de 10 huracans. Amb tots nosaltres, Montserrat Carulla. I l'acompanya a la guitarra Toni Xuclà. La Montserrat... Guapa. La Montserrat ens dirà el poema Assumiràs la veu d'un poble. Montserrat, com vulguis. Hola. Poble de Catalunya. Poble de València. Poble de les Illes. Pobles catalans! D'un valencià il·lustre, Estellers, la paraula màgica, un poema. Assumiràs la veu d'un poble. Assumiràs la veu d'un poble i serà la veu del teu poble. I seràs per sempre poble, i patiràs, i esperaràs, i aniràs sempre entre la pols, et seguirà una polseguera, i tindràs fam, i tindràs set, no podràs escriure els poemes, i callaràs tota la nit, mentre dormen les teves gents. I tu sols estaràs despert, i tu estaràs despert per tots. No te'n parí per adormir, et pariren per avetllar en la llarga nit del teu poble. Tu seràs la paraula viva, la paraula viva i amarga. Ja no existiran les paraules, sinó l'home assumint la pena del seu poble. I és un silenci. Deixaràs de comptar les síl·labes, de fer-te el nus de la corbata. Seràs un poble caminant entre una amarga polseguera, vida amunt i nacions amunt. Una enaltida condició. No tot serà, però, silenci, car diràs la paraula justa, la diràs en el moment just. No diràs la teua paraula amb voluntat d'antologia, car la diràs honestament, iradament, sense pensar en ninguna posteritat, com no sigui la del teu poble. Potser et maten, o potser se'n riguen, potser et delaten. Tot això són banalitats. Allò que val és la consciència de no ser res si no s'és poble. I tu, greument, has escollit. Després del teu silenci estricte, camines decididament. Moltíssimes gràcies, Montserrat i Toni, per posar veu i notes a aquests meravellosos versos.